Fa 2 mesos i un dia que Marta Calvo va desaparèixer a Manuel, la localitat on vivia el presumpte assassí. Des d'aleshores, els investigadors encara no han aconseguit aclarir què és el que realment va passar i dissoldre tots els dubtes existents sobre el cas. Jorge Ignacio PJ és un assassí en sèrie? Ha faltat la diligència en la investigació de la denúncia en les primeres hores? Són dos grans dubtes que han aparegut a hores d'ara. Farà uns dies els contàvem que l'ADN trobat a la casa del sospitós no determinava si pertanyia a la víctima. L'insuficient tamany de les restes que van ser trobades i la degeneració pels usos de productes que el presumpte assassí va utilitzar per desfer-se de les proves resultava ser escàs per establir que les restes eren de Marta. A hores d'ara, es manté la cerca de les seues restes mentre Jorge Ignacio PJ segueix en presó preventiva. El sospitós s'entregava el 4 de novembre declarant que la mort de Marta va ser un accident provocat per un consum excessiu de cocaïna. Després que Marta desapareguera un 7 de novembre, la família denunciava la seva desaparició 2 dies després, però no va començar la seva cerca fins a 4 dies més tard. Entre tots aquests fets i els diferents assassinats relacionats que se sumen al cas, encara no s'ha esclarit res sobre el mateix. Grup Televisió seguirá informándolos.